És el torn també del grup mix pel, els representants del PS. De la paraula a la consellera Rosa Gili. Gràcies, senyor síndic. Els tres consellers socialdemòcrates donarem avui suport al projecte de llei de creació de l'Agència Andorrana Antidopatge. Ho farem perquè sabem que és indispensable complir amb els requeriments internacionals en matèria de dopatge. El treball en comissió i amb el Ministeri ha estat constructiu. Algunes coses han estat clarificades i ens en felicitem. A tots ens interessa com a país poder rebre competicions esportives d'alt nivell, com ho va ser fa pocs dies la Copa del Món d'Esquí Femení. Ens converteix en un aparador mundial, atrau competidors, els seus equips i nombrosa premsa mundial, a més de ser un canal publicitari pel país excepcional. Demanem, però, al govern d'estar atent i de fer tot el possible perquè el nostre país no es trobi més en una llista més o menys fosca, que ens qualifiqui com a estat que no compleix els requeriments internacionals. Ho hem de fer tot per no perjudicar la bona imatge que ens mereixem i que hem de mantenir sempre si treballem seriosament. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies.